El que sí que sabem és en quina posició estarem nosaltres. Nosaltres no renunciarem al compromís de materialitzar la república, però sabem que això serà molt difícil si no abordem també el país trencat per la pobresa que tenim. És imprescindible que parlem de república al mateix temps que parlem de condicions materials de vida de la classe treballadora. Perquè ens enfrontem no només a una campanya electoral, no només a una legislatura, en uns temps on l'esquerra independentista, rupturista i feminista hauria de seguir sent clau, perquè la nostra veu serà clau davant d'aquells que es diuen sobiranistes, però que en canvi no han tingut cap problema en dir ni DUI ni 155. Com es pot equiparar la intervenció d'un estat autoritari i feixista amb la voluntat de respectar els resultats d'un referèndum? Segurament també serem claus a l'hora de discutir, de contrastar i de confrontar amb un independentisme que no tenia clar i no tenia prou treballat com s'assaltava el poder. En aquests 2 anys, de forma il·legítima i que són unes eleccions imposades. Però malgrat això, la militància heu decidit que mereixia la pena ser-hi. Segurament no només per nosaltres, segurament perquè té sentit, i més que mai, que la veu de l'esquerra independentista, de la unitat popular, de l'anticapitalisme feminista, sigui també en aquests comicis. Perquè segurament li devem a la gent que va defensar els col·legis l'1 d'octubre, li devem a la gent de les vagues generals del dia 3 d'octubre i del 8 de novembre. Avui hem decidit que la CUP aposta per liderar una candidatura àmplia, clarament rupturista, perquè ens sentim fortes per liderar-la, perquè tenim valuosíssimes aliades. Farem camí, volem fer camí amb tots aquells que reconeguin els resultats de l'1 d'octubre, amb tots aquells que no vulguin posposar ni un minut més l'agenda social que necessita, que urgeix aquest país.